Molt bona nit. Les discrepàncies a l'equip de govern de Torredembarra podria fer que la població es quedés sense la comissaria dels Mossos d'Esquadra. El grup de l'ABG s'ha desmarcat dels seus socis de govern, Esquerra i el PSC, per poder modificar el pla urbanístic que ha de permetre aixecar aquest equipament. Com que el govern no tenia majoria suficient, es va retirar el punt ahir al ple municipal. L'oposició assegura que el pacte està trencat. A Tarragona, primeres mesures per evitar nous atropellaments a l'avinguda Francesc Macià. L'Ajuntament ha eliminat els llocs d'aparcament propers als passos de vianants per millorar la visibilitat tant dels passejants com dels conductors. El proper pas serà la instal·lació en els propers dies de dos radars informatius de la velocitat als conductors. S'inaugura la nova biblioteca d'Altafulla, traslladada a l'Hort de Pau en un nou equipament entre la Vila Closa i el barri marítim. Tot i el rebuig per la seva ubicació, l'equip de govern assegura que guanya centralitat. Triplica l'espai de l'anterior biblioteca i tindrà opcions d'ampliació en un futur. Dilluns entrarà en funcionament. Passa endavant per la recuperació del poble vell de Prenafeta. Avui pujarem al capdamunt del Tossal Gros, a Montblanc, per conèixer les ruïnes de l'antiga església romànica i el castell del segle XII, que passarà a ser municipal. Fa un mes, l'Ajuntament va ultimar l'acord de compra després d'anys en mans privades i en estat d'abandonament. I en esports, demà a les 4 de la tarda, el Nàstic està obligat a guanyar el camp del Màlaga, un camp on encara no ha puntuat ningú aquesta temporada. L'actualitat, però, ens porta a hores d'ara fins al nou estadi de Tarragona, on en aquests moments s'està inaugurant la segona edició de la Lliga Genuïn. Sergi Amat. Bona nit, Roger. Segona parada d'aquesta Lliga Genuïn, segona temporada, sempre inaugurant-se aquí, al nou estadi del Nàstic. Acaba de passar la Reial Societat, ho ha fet l'Atlètic Club, l'Espanyol, l'Atlético de Madrid, fins una trentena d'equips de primera i de segona, que no res, veiem passar el Nàstic. Genuïn, el millor equip de la història del conjunt grana. Ara ho expliquem des d'aquesta gespa, la del nou estadi. Doncs de seguida tornem al nou estadi per veure aquesta inauguració de la segona edició, com deia el Sergi Amat, de la Lliga Genuïn. Són els titulars més destacats d'aquest divendres, que ara mateix els ampliem. Comença el Notícies 12. El govern de Torredembarra no va poder aprovar un canvi urbanístic necessari perquè la Generalitat construeixi una comissaria dels Mossos d'Esquadra al municipi. L'Alternativa Baix-Gaià es va desmarcar dels altres dos socis de govern i abans de perdre la votació, l'alcalde va retirar el punt de l'ordre del dia. Una decisió que podria tenir conseqüències de futur perquè hi ha altres municipis interessats en la comissaria interior podria acabar optant per alguns d'ells. La proposta que s'havia de votar contemplava una modificació urbanística, un tràmit que demana Interior perquè en determinades parcel·les es digui concretament que es poden construir edificis com comissaries. De moment només s'havia de fer aquest pas, però és cert que els terrenys que en principi més agraden a la Generalitat per aixecar l'equipament es troben a Muntanyans 1. Davant d'aquest escenari, un dels socis de govern, l'Alternativa Baix-Gaià, es va desmarcar i va anunciar el seu vot en contra perquè no comparteixen la ubicació millor valorada per acollir aquest equipament. Continuem defensant que la comissaria ja ha de ser a Torredembarra, però ha d'estar en una ubicació, una, que tingui la millor connexió cap a la comarca, però a més evitar la mobilitat en vehicle dels veïns de Torredembarra d'haver d'anar fins a la Marítima Nord, en aquest cas Muntanyans 1, per fer qualsevol tipus de servei. Unes discrepàncies amb els altres dos socis de govern que, segons l'ABG, són normals en un govern de coalició. Amb el no de l'ABG i de l'oposició, Esquerra i PSC no tenien els vots necessaris i van acabar retirant el punt de l'ordre del dia abans de perdre la votació. El fet de no aprovar el tràmit urbanístic podria tenir conseqüències. Pues seguramente si la comissaria no se construye en Torredembarra, y algunas personas saben que hay tres lugares de tres municipios diferentes encima de la mesa de Interior,
no será culpa de los que estamos por apostar por la comisaría en Torredembarra. No estamos discutiendo dónde va la comisaría, estamos discutiendo lo que estamos discutiendo. Des de l'oposició van criticar l'equip de govern per no defensar una posició unitària i van assegurar que aquest govern està trencat. Tot i que volen una comissaria, la ubicació a Montanyans 1 no la consideren la més apropiada i acusen el govern de falta de diàleg i de només buscar el consens per no perdre la votació. Manifiesta que no esté de acuerdo con esta modificación del artículo 73, pues entonces deja mucho que pensar en cuál es la directiva o la dirección del equipo de gobierno. Pretenden que le demos la confianza sin consensuar, sin dialogar, ni siquiera la opción previa de comunicarnos mutuamente y de dialogar. La imatge del ple la va protagonitzar Vox, que va mostrar banderes i pancartes mentre es debatia una moció de la CUP, un text que proposava, entre d'altres, retirar la foto del rei del Saló de Plens. La moció, però, no va prosperar. Esquerra i el PDeCAT van assegurar que no votarien a favor d'aquest punt per les conseqüències que podria tenir. Un altre tema que va escalfar el ple va ser l'endarreriment del projecte de cobrir la piscina per poder utilitzar-la tot l'any. S'havia de finançar amb els números verds de l'any passat, el romanent de tresoreria, però finalment aquest 1.200.000 euros es destinarà a eixugar deute. Una decisió presa perquè el projecte s'ha endarrerit i no es podria arribar a temps abans d'acabar aquest any. El govern defensa que la piscina es cobrirà, però que es necessita més temps perquè han sorgit problemes tècnics. L'oposició els va acusar de manca de previsió i va ser especialment crític que el PDeCAT, que ja havia advertit que el projecte no arribaria a temps. El projecte segueix endavant, però ho volem fer bé. És una obra que es mereix un ampli temps i un ampli estudi, tranquil·lament, vist el que s'ha vist, un cop fet els estudis previs per fer la redacció del projecte. Ens era molt fàcil dir que hem cobert la piscina i fer un bunyol. No volíem fer un bunyol, perquè això és un projecte de continuïtat. No ens satisfà tenir la raó. Ens lamentem i ens genera un profund sentiment de ràbia i de tristesa perquè vostès han venut fum i han jugat amb les expectatives dels nostres veïns. No faran el que havien dit que farien. Ves quina novetat, no? Ves quina sorpresa. Ens situem ara a Tarragona. L'Ajuntament ha començat a aplicar mesures per evitar atropellaments a l'avinguda Francesc Macià. Fixin-se ara en aquesta imatge que veuran. És d'aquest matí un home que passa per un dels passos de vianants i un cotxe que no el veu fins que està damunt mateix del pas. Per això s'han decidit eliminar els llocs d'aparcament que hi ha més propers als passos per millorar la visibilitat tant dels vianants com també dels conductors. El proper pas serà la instal·lació en els propers dies de dos radars informatius de la velocitat a la qual van els conductors, un en cada sentit de la marxa. Són similars als que ja existeixen en altres punts de la ciutat, com a la Via Augusta. I no ens movem encara de Tarragona perquè l'Ajuntament fa dies que dona per mort el projecte d'IKEA. Una prova més és que s'ha aparcat els 400.000 euros que s'havien de destinar aquest any a la urbanització del Pla Parcial 10, on s'havia de situar la multinacional sueca. Tot i això, tal com els va avançar aquesta casa aquesta setmana, l'equip de govern ha assegurat que estan converses amb tres operadores per instal·lar-se a Tarragona i que l'any que ve tirarà endavant la urbanització dels terrenys. Era una de les inversions més importants que havia de fer aquest any l'Ajuntament de Tarragona. En total s'havien de destinar 400.000 euros per urbanitzar els terrenys del PP10, on s'havia de situar l'IKEA. Ara, però, l'equip de govern ha decidit aparcar aquesta partida per l'any que ve, pel retard que porta el projecte. En concret, s'ha fet un modificatiu de crèdit que s'ha aprovat per tots els partits, excepte el PDeCAT, Iniciativa i la CUP, que s'han abstingut. La modificació de crèdit també contempla subvencions a colles castelleres o a la Fundació Onada i també a pagar factures de consums. Tot i això, l'alcalde Josep Fèlix Ballesteros ha insistit que l'Ajuntament s'ha avançat per trobar una alternativa a IKEA. Ballesteros ha assegurat que el PP10 tirarà endavant i ha explicat, tal com va avançar TAC12, que hi ha tres operadores interessades a explotar aquests terrenys. I que, de moment, estan en clara qüestió l'IKEA de Girona i l'IKEA de Tarragona. Com que això ja ho intuïem fa dos mesos, un mes i mig aproximadament, ja hem estat treballant junt amb els propietaris, que són del Pla Parcial, els que ho han de fer. Ells ja s'han reunit amb tres operadors més i, per tant, el Pla Parcial 10 es farà, segur,
passa és que evidentment s'han endarrerit. Sabeu que tenim aprovat tot. Això ha passat en un ple on per tercera vegada consecutiva els veïns del barri del Port han fet sentir la seva veu per reclamar un barri digne. A banda del plenari també hi ha fet acte de presència persones contràries al tancament dels restaurants del Llot i el Tòfol de Mar de la Platja Llarga. En aquest sentit, l'alcalde ha llegit una declaració institucional on ha demanat a la Generalitat que tregui concurs com més aviat millor l'explotació d'aquest edifici perquè no es degradi i quedi en l'oblit. Ja és una realitat, la Biblioteca d'Altafulla obre avui portes després de 9 mesos d'actuacions i de polèmica pel seu trasllat. Aquest matí l'equip de govern i sense l'oposició s'ha inaugurat l'equipament ubicat a l'Hort de Pau. Triplica l'espai de l'antiga biblioteca, tot i que hauria de ser el doble de gran pel volum d'habitants. De fet, en un futur es podria ampliar. Dilluns ja començaran a entrar i a sortir llibres. 240.000 euros d'inversió i 300 metres quadrats per la sala central, zona d'estudi, espai de lectura i consulta a internet. També una àrea infantil a tot tipus de serveis i un magatzem. És la nova biblioteca d'Altafulla ubicada a l'Hort de Pau, una zona situada entre la Vila Closa i el barri marítim. La ubicació ha generat rebuig perquè s'allunya del centre històric on estava abans, a les antigues escoles Teresa Manero. L'equip de govern, però, assegura que guanya en centralitat. Estem segurs que serà així. O sigui, de fet, el que hem aconseguit amb aquest canvi de biblioteca és la centralitat, diguéssim, de l'edifici. Ara està més a prop de Baix a Mar i igualment de prop de la zona, diguéssim, del casc antic, del nucli de lo que era el poble, la part de dalt. Hem donat vida en un espai que estava una miqueta com desolat. El director dels Serveis Territorials de Cultura, Jordi Agràs, ha fet la visita inaugural a un equipament que, segons ha destacat, millora l'anterior no només per l'espai més ampli, sinó també per incorporar nous serveis com la sala polivalent. I amb un fet destacat, en un futur podrà ampliar-se per respondre al que marca el mapa de biblioteques de la Generalitat. I també aquesta altra possibilitat que dèiem de possible increment de metres quadrats en un futur, doncs que ens permeti arribar al que doncs Altafulla es mereix com a població, perquè realment doncs estem parlant d'una població de més de 5.000 habitants i que per tant doncs la biblioteca ha fet un salt qualitatiu i quantitatiu, però doncs ha de seguir fent-lo. Durant el trasllat s'ha seleccionat la col·lecció de més de 20.000 llibres i s'han retirat els més danyats. La nova biblioteca conservarà però el fons històric més valuós en vitrines consultables. El mateix equipament inclou també el nou arxiu municipal que està sent traslladat des de l'edifici de l'Ajuntament. Fa unes setmanes els explicàvem que el ple de Montblanc va aprovar l'inici de la compra del poble vell de Prenafeta. Fins ara estava en mans privades i ara podrà ser recuperat i especialment es podrà consolidar l'església romànica, que ara està en ruïna, i també les restes del castell. És un dels primers vestigis de la reconquesta cristiana a la Conca de Barberà. Nosaltres hi hem anat. Del patrimoni romànic que el segle XII es va construir a la Conca de Barberà, aquest n'és un dels vestigis més importants. És l'església romànica de Sant Salvador de Prenafeta, situada al capdamunt del Tossal Gros, al límit del terme municipal de Montblanc. Uns metres més amunt encara s'aguanten alguns murs del castell cristià i de la Torre del Moro. Aquest va ser un dels punts de vigilància en època de la Reconquesta i un dels primers poblaments a l'edat mitjana a la comarca. Després d'anys en mans privades, ara l'Ajuntament de Montblanc ha decidit comprar-lo. Primer tenim que acabar de comprar, després ja ens hi posarem. Es necessiten una excavació arqueològica en l'església, tenim que parlar de com quedarà definitivament en la seva restauració. Tindrem que fer estudis sobre el castell i tasques de consolidació i també sobre l'antic poblat de Prenafeta. Prenafeta es va deshabitar al segle XVIII i els veïns van instal·lar-se al peu de la serra on viuen ara. Segueixen estimant-se el poble vell i fins ara no havien tingut l'oportunitat de pensar en una actuació que el valorés i evités perdre encara més patrimoni. Nosaltres hi volíem fer intervencions ja ben abans, però clar, el nostre de l'Ajuntament tampoc s'hi podia fer gran cosa. No et deixen treballar a casa d'algú que no és teu. Ara, un cop ara, és quan començarem a treballar-hi, a millorar els camins, els accessos, a conservar el que és l'església que no caigui, començarem per l'1, després el 2 i anirem anant fent. La voluntat dels veïns també és molt bona, ens pujaran a ajudar, ja són ells els que tenen també iniciativa de dir vinga, anem cap allà dalt i comencem-hi a treballar, i nosaltres això pensem que val la pena i n'estem orgullosos.
Aquest diumenge ja hi faran una jornada de treball i neteja a l'espera que arribin les inversions municipals per dignificar aquest entorn que ja és, a hores d'ara, un lloc preferit pels amants del muntanyisme, al terme municipal de Montblanc. Moment ara per fer una pausa per la publicitat. Tornant farem la prèvia del partit que juga demà el Nàstic al camp del Màlaga a partir de les 4 de la tarda. I també tornarem fins al nou estadi on en aquests moments, tal com ens ha explicat el Sergi Amat a l'inici d'aquest Notícies 12, s'està fent la inauguració de la segona edició de la Lliga Genuïn. Sergi. Doncs sí, mira, ara passa el Rayo Vallecano. Ja tenim a la nostra dreta, a la vostra esquerra, el Gimnàstic de Tarragona. Aquí els veiem, ja s'han col·locat. És un dels 30 equips participants a la primera parada del segon curs de la Lliga Genuïn, perquè el futbol és inclusiu, perquè el millor equip de la història del Nàstic juga tot aquest cap de setmana, no juga només demà a Màlaga, ho farà també al complex esportiu Futbol Salou, dissabte i diumenge. Després, als esports, repassem l'agenda grana d'aquest Nàstic Genuïn i fem la prèvia amb Enrique Martín. Un nou estadi, Roser, que fa moltíssima patxoca aquesta grada de tribuna on centenars i centenars de persones han volgut donar la benvinguda a aquesta segona Lliga Genuïn que es viurà des de ja aquí i al complex esportiu Futbol Salou. Ara tornem. Doncs de seguida tornem al nou estadi, la segona part d'aquest Notícies 12, on també sabrem com s'ha gestat la sèrie documental Tremolós, una de les grans apostes d'aquesta casa, juntament amb Canal Terres de l'Ebre. Demà s'emet l'últim capítol d'aquesta proposta televisiva que ha narrat setmana per setmana l'evolució de la batalla de l'Ebre, ara fa 80 anys. Ho ha fet amb imatges espectaculars del territori i també amb fidels recreacions històriques. Ara mateix tornem. Demà dissabte a partir de les 4 de la tarda el Nàstic té un repte molt difícil que és guanyar el camp del Màlaga, un camp on aquesta temporada encara no hi ha cap equip que hagi aconseguit treure un punt. Com els dèiem però al principi d'aquest Notícies 12, l'actualitat ara mateix, l'actualitat esportiva passa pel nou estadi on s'està fent, Sergi Amat, molt bona nit de nou, la desfilada dels equips que participen en aquesta segona edició de la Lliga Genuïn. No tinguis pressa, Roser, per parlar del Nàstic de la segona divisió, que això és molt més maco i realment ens genera molt més positivisme ara mateix per la situació del conjunt d'Enrique Martín. Van sortint els diferents equips d'aquesta gespa del nou estadi, la trentena d'equips provinents de primera, segona divisió, els equips Genuïn, que faran possible aquesta segona edició. Per segon any, el nou estadi Tarragona i Salou és la seu inaugural. Al llarg de la temporada hi haurà diferents parades, fins a 6 parades, insistim. Aquí una trentena d'equips, entre ells el Nàstic, entre ells el Girona, entre ells l'Espanyol i el Reus Deportiu competiran a partir de demà dissabte, també diumenge, al complex esportiu Futbol Salou. I miro les hores, quan juga el Nàstic, Roser? Doncs mira, dissabte, 12 del migdia, demà mateix, contra l'Albacete. També dissabte, demà a les 6, quan acabi el Màlaga Nàstic, ara ho expliquem. Nàstic, Unió Deportiva Les Palmes, i per diumenge a les 12, Nàstic, Màlaga. Justament, veurem si també guanyem a la Lliga Genuïn. Aquí, òbviament, guanya absolutament tothom. Aquest projecte inclusiu per demostrar que l'esport, també el futbol, de la mà del Nàstic, de la mà de BASF i de la mà de la Lliga de Futbol Professional, té cabuda, té lloc absolutament per tothom. Ens girem per veure també una miqueta aquesta grada de tribuna del nou estadi. Déu-n'hi-do la gent que hi ha. És un estadi amb capacitat per 14.500 persones, molt gran. Tothom s'ha plegat, òbviament, a la grada principal, a la tribuna baixa i també a la tribuna alta. Familiars, amics, companys, persones arribades d'arreu de l'estat. Veiem aficionats, seguidors de tots aquests equips, de la Reial Societat de Sant Sebastià, de l'Atlètic Club de Bilbao. Segueixen sortint els equips. Ara sembla que és el torn de la Sociedad Deportiva Huesca. Per cert, encara hi ha equips de primera, per exemple, que no tenen equip Genuïn. Re, poc importants, eh? El Barça, el Madrid, que s'animin. Tot això va néixer aquí, a Tarragona, va néixer a la mateixa gespa del nou estadi, té continuïtat al complex esportiu Futbol Salou i s'ha de fer més gran, s'ha fet més gran, gairebé s'han duplicat els equips respecte a la temporada anterior. Cada cop que apareix un equip ho fa al ritme de l'himne, del càntic habitual, del seu estadi, del seu equip germà,
del germà gran de l'equip de primera o de segona divisió. En definitiva, que a partir de demà passeu entrada gratuïta pel complex esportiu Futbol Salou, perquè tenim ració de futbol al matí i a la tarda, tant dissabte com diumenge. Va, anem a fer la prèvia de segona divisió. Màlaga Nàstic, demà, 4 de la tarda. Ningú ha puntuat a la Rosaleda i el Nàstic encara no ha guanyat com a visitant. Enrique Martín a 4 punts de la zona de permanència. Pot despenjar-se encara més si es compleix la lògica, si perd contra un conjunt andalús acabat de baixar del sostre del futbol, de la primera divisió. Serà capaç el Nàstic de trencar la lògica absoluta existent també al futbol, a l'esport? A sobre, més baixes. No hi haurà Fali, no hi haurà Sebas Coris, no es recupera cap malaltó d'altres setmanes. Potser per això avui Enrique Martín ha estat tant i tant Enrique Martín a les acaballes de l'entrenament i sobretot a la sala de premsa. No us ho perdeu. Imperdible el tècnic navarrès. S'acaba la sessió al nou estadi i només Becerra i Rocha continuen a la gespa. Enrique Martín esclata perquè els futbolistes no han tornat les porteries al seu lloc. Alguns dels jugadors es troben ja a la dutxa, però l'entrenador els fa sortir absolutament a tots, vestits o a mitges. Esa tontería es lo que pasa en los partidos. Bueno, no pasa nada, es igual. Sacan un córner, rematan, bueno, no basta con estar de futbolista, vengo, me cambio, no, hay que ser en cada momento. Y pequeños detalles denotan pues lo que yo descubrí. Hasta ahí voy a leer. Amb crits, fent referència als mals hàbits arrossegats d'anteriors etapes, el veterà tècnic del Nàstic era conscient de la presència de la càmera d'Atac 12. O hablamos de mi libro o me voy, creo que dijo. Bueno, pues yo vengo aquí a hablar de mi libro. Son las tres primeras páginas que Enrique Martín ha escrito en su libro. De momento, yo no me quejo. Y este es mi libro. Yo no voy a carrear con ninguna mochila. Esta es mi realidad. No estoy diciendo ninguna gilipollez. Els que han trigat més a sortir a la gespa han acabat la feina pels altres, sota risc de multa econòmica. Está afectado por la situación. Afectado, ni qué chorra. Estoy tan afectado como cualquiera. No estoy nada afectado. Estoy con mi libro. Y mi libro va bien. Les lesions són la pena permanent d'un Nàstic cué de segona, a 4 de la línia de la permanència. I Enrique Martín segueix fidel al seu estil particular. ¿Qué pasa? ¿Vamos en avión ahora a Málaga? ¿Y si revienta, qué pasa? Sí, joder. No, no, ¿qué pasa? ¿Que otros aviones nos han caído? Entonces, te vas a montar en avión, lo que quiero decir, te vas a montar en avión. ¿Qué voy a ir? ¿Así en el asiento? Joder, como se caiga, me cago en la leche. ¿Cómo se...? Oye, ¿y qué pasa? Que si vas así tenso, si estás ahora aquí pensando, nos tenemos que salvar, nos tenemos que salvar, ¿te vas a salvar? No. Cap rival ha estat capaç de puntuar com a visitant davant el Málaga, equip de play-off. Y el equipo con el que vamos a jugar mañana tiene un punto más que nosotros en la misma jornada. Esto no me lo cambia nadie. Un Málaga Nàstic que jugarà demà a les 4 de la tarda. Creiem que Enrique Martín busca esperonar el seu equip, fins i tot l'entorn especialment, fins i tot la premsa, amb aquesta manera de ser que és la seva, realment no actua, però avui han estat pur. Per cert, ens ha costat triar els talls de veu avui a la sala de premsa. Ha arribat a explicar, mentre surt el Betis, aquesta inauguració de la Lliga Genuine, Enrique Martín ha arribat a explicar un acudit de Carlos Arguiñano, però era molt dolent i hem aplicat censura. Apareix el Còrdoba, no és el Betis, és el Còrdoba, equip de segona divisió que comparteix colors, el verd i el blanc, amb el Real Betis de la primera divisió, insistim, aquesta trentena d'equips presents a la segona divisió d'una Lliga Genuine, que us dono els horaris, tiro de xuleta, de 10 a 1 del migdia i de 4 a 7 de la tarda, demà dissabte, diumenge només al matí fins al migdia, de 10 a 1, tot seguit a 2:15 de diumenge, hi haurà l'entrega de premis. Aquí guanyen tots, òbviament. Aquí guanyen absolutament tots. Cada dilluns entrena el Gimnàstic de Tarragona a les instal·lacions Grana i, per cert, desenes i desenes de voluntaris fan possible el voluntariat Grana, que està col·laborant directament avui amb les ordres i amb la coordinació de l'exgimnasta campiona del món, Vito Fuster. Som en aquest nou estadi on segueix desenvolupant-se la inauguració de la Lliga Genuine, mentre apareix ja, ara és el torn, sembla que ara és la Sociedad Deportiva Huesca, i abans sí que m'havia donat la sensació que sortia el conjunt aragonès. Continuem, més esports. Fa unes hores es va dur a terme l'entrega de premis de la cinquena edició dels Premis Pere Valls i Requesens.
en record a una figura important a la secció atlètica del Nàstic i també pel món d'atletisme en clau catalana. La guanyadora del premi principal va ser Laura Centella, campiona de Catalunya, subcampiona d'Espanya en categoria juvenil i en 400 metres. Menció també per Berta Castells, la Torrenca, per l'Escola Sol i pel jutge de major categoria del territori, Ferran Adell. Ferran Adell, com dèiem, Pere Valls i Requesens, va ser un històric jutge i dirigent atlètic del territori anys enrere. Fins aquí els esports, ja ho sabeu, eh? Aquest cap de setmana, molt d'esport i passeu pel complex esportiu, va, que tenim la Lliga Genuïn. La Guerra Civil espanyola no és com les guerres carlines. Les guerres carlines, malgrat la violència que van tenir, no hi va haver represàlies a posteriori. La gent no va entendre el que era el franquisme. Quan van entrar els nacionals, com havia sigut voluntari en els rojos, doncs llavors, mira, ens van buscar les pressinogues. Catalunya té la sort de limitar en França. La frontera francesa és una vàlvula d'escapament per moltíssimes persones. Doncs demà dissabte a 2:15 ataca 12 met el 18è i darrer capítol de la sèrie documental al voltant de la batalla de l'Ebre, Tremolors. Una coproducció d'aquesta casa i Canal Terres de l'Ebre que ha esdevingut un nou apropament a un dels esdeveniments més importants del segle XX al territori, de la mà de testimonis directes i d'estudiosos de la matèria. Per les festes de Nadal es podrà tornar a veure Tremolors. Així s'ha gestat aquesta sèrie documental. Aquest és un projecte que sorgeix de Canal Terres de l'Ebre i TAC12 i la idea era que les dues televisions tenien un interès a aportar una nova visió, entre cometes, amb motiu del 80 aniversari de la Batalla de l'Ebre. Tremolors és una sèrie que ens arriba com a projecte de la mà de TAC12 fins a la nostra productora i que nosaltres valorem com una oportunitat. Aleshores vam començar a treballar, diguéssim, a principis d'any. Tenien molt clar que havien de ser 18 capítols perquè havien de coincidir amb les 18 setmanes que va durar la Batalla de l'Ebre. I la idea ha sigut una mica aquesta, no? És a dir, a partir d'unes converses amb els historiadors, diguéssim, més prestigiosos o amb els historiadors que més han treballat la Batalla de l'Ebre, acabar de definir quins eren els capítols principals i acabar veient també quins eren els fils dels que podíem estirar més. Gràcies a l'ajuda d'Ejército del Ebro, hem pogut anar a localitzacions reals, ja siguin trinxeres o cotes que ara actualment no tenen res a veure, i fins i tot amb l'assessorament que ens han donat i podent fer doncs, petits escenaris, doncs hem pogut anar recreant, doncs, ja fos des d'un afusellament o la vida en una trinxera. Amb imatges d'arxiu, que s'ha fet un esforç, TAC12 i Canal Terres de l'Ebre han fet un esforç important en la compra, diguéssim, de drets per poder emetre imatges antigues. Un bon àudio és bàsic a l'hora de crear un producte que al final no només entrarà per la mirada, sinó també per les orelles. Pues jo el que intento és representar cada una de les parts o cada un dels personatges, per dir d'alguna forma, que van apareguent a la sèrie en alguns temes, no? Alguns leitmotivs que van a repetir-se i van a transformar-se al llarg de tota la sèrie. Pues la música té que ser un element més, un element que apropi tota aquesta història a la gent que està seguint la sèrie. No es perdin demà, doncs, l'últim capítol d'aquesta sèrie documental, l'últim capítol de Tremolors. Hi ha altres propostes cinematogràfiques, les que passen pel cinema. Veiem quines són les novetats d'aquesta setmana. Les presento a mi esposa, Colette. He tenido una idea magnífica. Podrías escribir. ¿Qué? Esas historias que me contaste el año pasado. ¿Las de la escuela? Sí, esa podría ser mi próxima novela. Colette repassa la vida de l'escriptora francesa Sidonie Gabrielle Colette, interpretada per Keira Knightley. L'autora va protagonitzar un important escàndol en la dècada dels 20 amb les seves primeres novel·les, Claudine i Gigi. El film ens porta des de la seva infància al camp fins a la seva consagració a la societat parisenca amb el seu marit, el també escriptor Henri Gauthier-Villars. Me llamo Colette.
La mano que sujeta la pluma escribe la historia. Quédate quieto, ya lo tengo. El Reinaldo Galíndez, àlies Rei, és un adolescent que, escapant del seu primer delicte, cau al pati de la casa del Carlos Vargas, un guarda de seguretat retirat. Així comença l'Educació del Rei. El film ens mostra com tots dos protagonistes fan un tracte. El jove arregla les destrosses que ha provocat a la casa a canvi de no ser entregat a la policia. A partir d'aquí, el vell guarda es convertirà en mentor de l'adolescent, però tot es complicarà quan els esquitxi el robatori en què va participar en Reinaldo. Allà! Nunca le doy la espalda a alguien que tiene un arma. Nagini. Ha llegado la hora de que ocupemos el sitio que nos corresponde. En el mundo donde los magos seremos libres. Uníos a mí. O morid. Bèsties fantàstiques, els crims de Grindelwald, explica com el malvat bruixot escapa del lloc on es troba empresonat i comença a reclutar seguidors per aconseguir que els mags pura sang regnin sobre les criatures no màgiques. Per fer-li front, Albus Dumbledore confiarà en el seu antic estudiant Newt Scamander. L'amor i la lleialtat es posaran a prova, fins i tot entre els amics més propers i la família, en un món màgic cada vegada més dividit. Newt, no hay ningún monstruo por el que no sientas debilidad. Que no escape. És un clàssic quan arriba el fred, però el cert és que ni que la temperatura encara no acompanyi, cada vegada la temporada de les calçotades comença més aviat. Les imatges que veuen són del restaurant Sol Ric de Tarragona, que ja ha començat la seva temporada. Bon profit i bon cap de setmana. Que vagi bé. Adéu-siau.